Aquesta és l'illa d'Irlanda. L'illa està dividida políticament entre la República d'Irlanda, un país independent, i Irlanda del Nord, que amb Escòcia, Anglaterra i Gal·les formen el Regne Unit. El conflicte nord-irlandès va enfrontar per una banda els catòlics nacionalistes irlandesos i per l'altra els protestants unionistes i lleialistes del Regne Unit. Des del principi de la història, el Regne Unit ha anat invadint Irlanda diverses vegades. Per controlar l'illa, Gran Bretanya va enviar colons que siguessin protestants i que parlessin anglès al nord d'Irlanda. Aquest procés és conegut com la plantació de l'Ulster. Gran Bretanya va enviar els colons expressament al nord d'Irlanda perquè era on es parlava més gaèlic i perquè era on hi havia més resistència a la invasió anglesa. D'aquesta manera van colonitzar tot Irlanda del Nord, de manera que Irlanda es convertís en una rèplica d'Anglaterra. Aquest procés va ser molt violent, on els irlandesos es van veure obligats a emigrar. És així com a Irlanda del Nord hi vivien més anglesos protestants que irlandesos catòlics. Al 1921, la major part de l'illa d'Irlanda es va independitzar de Gran Bretanya, menys els comtats que es coneixen com a Irlanda del Nord, que eren majoritàriament protestants i de parla anglesa. La zona que es va independitzar era de catòlics i nacionalistes irlandesos, i Irlanda del Nord, que va seguir formant part de Gran Bretanya, eren els unionistes, lleialistes i protestants. Els d'Irlanda del Nord, que eren majoritàriament protestants, volien seguir formant part de Gran Bretanya, mentre que els catòlics irlandesos volien recuperar l'illa. Aquesta va ser la principal causa del problema nord-irlandès. D'aquesta manera, al nord de l'illa van anar mal convivint dues comunitats, on la protestant dominava sobre la catòlica. El govern, la policia, els jutges i tots els càrrecs públics eren en mans de membres de la comunitat protestant. Amb el pas dels anys, la minoria catòlica va anar creixent, i el 1968 es va fer una campanya per acabar amb la discriminació que patia la comunitat catòlica, i el govern local va rebutjar totes les demandes. Un any més tard, a l'agost del 1969, esclata als carrers de Derry una revolta que va obligar a desplegar l'exèrcit britànic per aturar la violència entre les dues comunitats. A partir d'aquest moment és quan comença la guerra entre les dues comunitats. Neix l'ira per part de la comunitat irlandesa i els grups paramilitars per la part unionista. Després de 30 anys d'enfrontaments, assassinats i molta violència, el 10 d'abril de 1998 el govern catòlic i el govern protestant signen l'acord de Divendres Sant. És així com es disposen a compartir el poder, el govern i les institucions públiques de l'illa. A partir d'aquell dia no hi van haver més enfrontaments fins a dia d'avui. I és així com arribem a l'actualitat, on hi ha dos països diferents, Irlanda per una banda i Irlanda del Nord, que segueix formant part del Regne Unit. I a dia d'avui, a Irlanda del Nord hi segueixen vivint tant catòlics irlandesos com protestants britànics, però on gràcies a l'acord de Divendres Sant ja no hi ha més enfrontaments.